de nou. Avui recuperem una entrevista que l'actor Pepe Rubianes va concedir a la tele l'any 1988, quan va venir a presentar el seu espectacle En resumides cuentas. Veureu que sense pèls a la llengua, tal com era ell, parlava del panorama del teatre català del moment i també va revelar-nos algun secret relacionat amb el nostre poble. Ens podries fer un breu resum de com veus el teatre a Catalunya? Home, el teatre a Catalunya, així en resumides cuentas, diré que és una merda. O sigui, n'hi ha companyies que funcionen molt bé, n'hi ha companyies amb molt favoritisme per part de la Generalitat, i després n'hi ha unes companyies que no reben cap ajuda i estan completament abandonades. Aleshores, penso que n'hi ha un desequilibri molt fort i en resumida, ja t'ho dic, em sembla que el panorama està molt malament. Tu reps ajudes de la Generalitat? Jo no, ninguna. Ninguna ni de bugui. I el teatre fora de Catalunya, com ho veus? Millor, pitjor? Home, on? Fora de Catalunya, al resta d'Espanya o al Japó? Cuba. Home, a Cuba tenen un funcionament d'una altra manera, que no té res a veure com funcionen les companyies aquí. Allà estan subvencionades per el govern totes, no? I no n'hi ha aquests desequilibris que n'hi ha aquí, ni aquests favoritismes, ni aquestes històries. Aleshores, penso que, ja que m'has preguntat lo de Cuba, que Cuba funciona molt millor que aquí. Per què l'humor com a mitjà d'expressió? Home, l'humor és una de les vies més entranyables de l'home d'expressió, no? A tothom l'agrada riure més que plorar. I aleshores és una de les manifestacions humanes més riques i més saludables. L'humor és salut. I prefereixes actuar sol que acompanyat? De moment sí, de moment estic viciat amb la història solitària. I jo me lo guiso, jo me lo como, i aleshores jo faig el que vull. Em dono una independència total i prefereixo això que dependre d'una companyia, del resta del repart o de directors, d'històries d'aquestes. I aleshores això em permet una miqueta, em permet fer el que vull. Degut a que actues sol, estàs una hora i mitja dalt de l'escenari parlant tu sol. Fas alguna mena de tractament, alguna mena de teràpia? Bueno, jo el que porto és una preparació física molt forta, així a nivell de gimnàsia, i després mirar de cuidar el tabac i l'alcohol, però són coses amb les que no puc, no? I aleshores intento torejar-les una miqueta, tant el tabac com l'alcohol, però després, sobretot, és molt important la preparació física. Psíquica, però com psíquicament estic bastant desquiciat, aleshores ja també la porto una miqueta així, voy toreándola, no? Les diré que mi infancia pues ha sido como la de todos los niños, se la pueden ustedes imaginar, estrangulando gatos, machacando hormigas, persiguiendo culebras, en fin, lo que hacen los niños normalmente, ¿no? Home, jo en Cardedeu és un cas molt especial perquè jo aquí tinc amics, molt grans amics, com són els germans Castells, després l'empresa que em porta a mi, els representants són de Cardedeu, Anexa, el Toni Albaladejo, que sempre em confonga, el Badalejo, el Baladejo, Toni Albala, per resumir. I jo he passat temporada de descans aquí a Cardedeu, convidat per el Josep Castells i el Jordi Castells. Vull dir, hi ha una sèrie de gent molt entranyable, la Olga, una sèrie de gent molt entranyable per mi, no? I aquí he descansat, com t'he dit abans, i m'ho he passat molt bé amb tota aquesta gent i els seus amics. Alguna història l'has inventat aquí a Cardedeu? No, aquí a Cardedeu no. Aquí a Cardedeu he viscut alguna història, però no he inventat ninguna. Tornem a això del teatre. Em vaig enamorar a Cardedeu una vegada. Vaig tindre una nòvia, però no diré qui és. Vale. De la qual tinc 4 fills. Només? Més vols? Més. Què en penses de drogues? Home, jo com drogadicte que soc, pues, m'encanten les drogues, vull dir. Aleshores penso que cada un amb el seu cos i amb la seva ànima pot fer el que vulgui, no? I no tenen per què ningú regir els destins dels altres en aquest sentit. Que si a mi m'agrada la cocaïna, o m'agrada l'heroïna, o m'agrada la teva prima, doncs pues, endavant. Ja per acabar, el teu teatre, quina mena de teatre és? Home, és teatre còmic amb poesia i surrealisme. Ya echaron el telón y con ademán ganó.
cansado, dejó el personaje sobre el respaldo boquiabierto de una silla del cabello. Aquí el cabello, aquí la sonrisa, aquí una mueca, aquí un llanto, aquí una tristeza, aquí los labios, el pecho, las manos, la espalda, el sexo, las piernas, los pies. Y cuando soy el aire tan solo, apago la luz, cierro la puerta y me voy. ¿Cómo no? A perderme en el tío vivo loco de mi madrugada. I ara, tanqueu els ulls, feu com si el temps no hagués passat i veureu en una enquesta de l'any 1996, justament amb el mateix canvi de govern a Madrid que ara, que les coses no han canviat massa. Doncs aquesta setmana a l'enquesta, a les càmeres de televisió Cardedeu han sortit al carrer per preguntar als cardedeuencs com creuen qui, amb l'ajuda de qui, governarà Espanya la propera legislatura. Això és molt... és una cosa que jo no puc pas contestar. No, no... no puc contestar perquè no ho sé. I bueno, encara que no sàpiga el pacte, suposo que sabrà el pacte de, que té el PP o que vol tindre el PP amb Convergència i Unió. Li sembla bé aquest pacte? Home, jo em sembla que sí. Me sembla que sí perquè si no a Catalunya quedarem a darrere. I així només potser tindrem alguna cosa, no? Home, en principi em sembla com a mínim millor que el que hi havia. O sigui, és preferible doncs, que estigui tot així, perquè com a mínim hi haurà necessitat de pactar i serà molt més flexible, si més no, per força. Les majories absolutes són terribles. Jo crec que és positiu, perquè les persones tenen que valorar amb més criteri i llegar a un diàleg d'entendiment i a un respecte entre la política central i la política regional nacionalista. I crec que ha estat molt bé les eleccions, para que haya una mayor valoración y un mayor respeto entre todos. ¿Y este pacto que el PP quiere con Convergencia, la apoyas o no la apoyas? Los diálogos siempre son positivos. Sí, la apoyo. Bueno, me parece muy triste, muy deplorable, ¿no? Pero bueno, es el resultado que hay y es lo que nos toca vivir. Es lo que hemos elegido, parece ser. ¿Y este posible pacto del PP con Convergencia, lo apoyas? No, claramente no. I aquest pacte, possible pacte que pot fer el PP amb Convergència, l'apoyes o no l'apoyes? Jo crec que aquest pacte tindria que venir després d'un quant temps, no de moment, i que el Partit Popular sigui molt conscient de lo que és Catalunya com a nació. O sigui que de moment jo crec que no. I sempre és molt divertit veure com personatges com la gent del Partit Popular, que sempre han matxacat molt directament les nacionalitats, especialment Catalunya, i temes com la llengua, doncs que pot ser divertit veure com ara han de canviar el seu discurs, de fet ja ho estan fent, i començar a acceptar realitats tan evidents com la pluralitat nacional de l'estat espanyol. I aquest possible pacte del PP en Convergència, l'apoyes o no l'apoyes? Home, en principi que governi tot l'estat algú com el Partit Popular o l'Aznar no m'agrada gens, la veritat. Ara, m'imagino que ara Convergència doncs, sabrà jugar bé les seves cartes i si arriben a governar junts doncs, serà en unes condicions, m'imagino, molt favorables per Catalunya. I en principi penso que el Pujol no tindrà mai tan bé com ara com per governar, no? Al capdavall serà ell qui governarà. Les lleis que ell no vulgui no s'aprovaran i bueno, en tot cas s'haurà de veure en quines condicions, no? Quins pactes arriben.